Per tant, ja sense més preàmbuls, passa a llegir-vos el. El president del govern, senyor José Ramón Bauzá. Al llarg dels darrers mesos, els equips directius dels centres educatius d'ensenyament primari, secundari i de persones adultes ens hem manifestat públicament, en multitud d'ocasions, per reclamar la Conselleria d'Educació diàleg, consens, serenor i generositat per superar el conflicte educatiu, amb l'objectiu de procurar el bé comú en una qüestió tan sensible per al futur de la nostra societat com és l'educació dels nostres infants i joves i també dels adults que continuen la seva formació. Les respostes que hem obtingut a les nostres peticions han estat invariablement l'amenaça, la sanció, el qüestionament de la nostra professionalitat i fins i tot, darrerament, el menyspreu públic dels portaveus del partit del govern en el Parlament de les Illes Balears. És per això que avui, en un acte inèdit, hem decidit sortir al carrer. I ho fem acompanyats dels quatre companys... No hem pogut, però podeu estar ben segurs de que estan aquí amb vosaltres molta gent, tots els companys de Menorca, de secundària i de primària. En segon lloc, estem aquí perquè durant 6 mesos, Marga, Jaume i jo, els directors dels tres instituts d'Amor, hem representat, hem simbolitzat les tàctiques repressives d'aquesta conselleria d'Educació que ens ha tocat de viure. Ahir vam ser nosaltres tres, avui és en Jaume Marc,